Barcelona's Family Sale for a Theater. Un incendio arrasó ayer el gran teatre del Liceu. Una espuma ha saltat al taló de l'escenari i les flames han estès fins al sostre. El sistema de l'autoyeri en una tempesta de foco wagneriano. Des petites étincelles d'un souffleur que deux agents utilisent. Un escenario referente de la proyección cultural y social de la ciudad en los últimos 150 años. Més enllà de les flames, més enllà de la pols, he sentit el valor del temps que fa que hi sóc, la profunditat de les arrels que m'aferren a aquesta terra, l'excel·lència dels amics que m'han fet gran. La meva força és immensa, el meu coratge poderós. Doncs sóc aquí, dempeus, per l'amor que em sosté, fet d'unes altres flames. Flames que el cant revifa i l'emoció no deixa mai morir. I el cant és la vida que es nodreix dels somnis. I en els somnis, la vida reneix. Perquè sóc dansa i sóc cant, sóc lliure. Perquè sóc vostre, sóc immortal.